Hola, molt bona tarda i benvinguts una tarda més a la Furgo. Avui hem conduït la Furgo fins a la Pineda, al terme de Vilaseca, per parlar dels Prats del Vinyana. Com veieu, els tenim aquí darrere, al fons podem veure també el port de Tarragona i per parlar precisament del recent projecte de recuperació d'aquests Prats del Vinyana tenim el Rafael López Moner, director del Departament d'Acció Climàtica i de Territori del Port de Tarragona. Bona tarda, Rafael. Hola, bona tarda. Doncs explica'ns una mica en què consisteix aquest projecte que s'ha iniciat recentment, què aportarà, què s'ha de recuperar d'aquests Prats del Vinyana que, com deien, tenim aquí darrere. Bé, és un projecte molt ambiciós, és un dels projectes, en aquest moment és el més ambiciós de recuperació ambiental que s'està fent a Catalunya. I precisament del que es tracta és d'intentar potenciar i recuperar tots els valors ecosistèmics que té aquest espai, que precisament són especialment valuosos perquè estan entre, com tu molt bé deies, entre el port de Tarragona, entre la futura zona logística, la ZAL, i la població de la Pineda. En un moment en què la biodiversitat és un element absolutament clau, la crisi de biodiversitat, doncs, diuen els científics, és tan important com el canvi climàtic, doncs poder comptar amb un espai de pràcticament 38 hectàrees on potenciem precisament, no, els hàbitats de totes les espècies que tradicionalment, no, han viscut aquí a prop del mar, en el litoral, doncs fa que sigui, que tingui una rellevància realment inusual, tenint en compte especialment com hem transformat tota la costa. Aquest projecte, entenc que hi haurà unes obres, quant de temps duran aquestes obres, què és el que es farà aquí en aquests prats, en aquest projecte de recuperació? Sí, són unes obres de cirurgia, és a dir, perquè no són unes obres com habitualment estem acostumats, sinó que és un projecte de restauració ambiental. I per tant aquí tot l'element ambiental té una especial importància. Per tant, el primer que fem és cartografiar quins són les espècies vegetals i també animals, però fonamentalment les vegetals, que són les que no es poden moure, quines són les més importants, les que no hem de tocar, les que ja estan funcionant bé. I això, per exemple, la gent ho entendrà per on han de passar les màquines. Les màquines les necessitem perquè el projecte contempla l'excavació d'una futura llacuna, que serà un refugi per les aus aquàtiques, les que tenim aquí i les que migren des del nord d'Europa cap a Àfrica. Això serà una àrea de servei que segur que agrairan molt les aus. Com us deia, ara el que estem fent és apamant molt bé per on es mourà la maquinària, quins són aquests hàbitats, no, fonamentals que hem de preservar, i hem començat també a treure espècies invasores, a treure brossa que s'havia acumulat, i posteriorment el que es començarà és a despavimentar, no, els carrers que havia tingut un antic càmping d'aquí, un antic canal de desguàs que havia estat formigonat, també retirar-ho i retornar a l'espai el caràcter més natural possible com havia tingut en el passat. Després vindrà, no, el moment de replantació d'espècies autòctones que puguin sobreviure en un àmbit tan especial com és a prop de la costa, no, que és un ambient molt salí i que no totes les espècies d'arbres, no, hi podrien viure. I finalment, doncs, calculem que les obres poden allargar-se durant un any, acabarem preparant els espais que podran ser visitables i molt orientats al que serà l'educació ambiental, precisament per posar de relleu aquests valors naturals que tindrà aquest espai. Precisament volia preguntar-te per això, sobre si es podrà visitar un cop acabades les obres, si es podrà o no visitar aquest espai, si és que sí, com ja has comentat, de quina manera, si serà accés lliure, estarà controlat d'alguna manera o a qui anirà dirigit. Sí, ara una de les altres activitats que fem, i aquestes es fan en el despatx, no es fan al territori, és precisament preparar el pla de gestió d'aquest espai. I la idea és que precisament sí, que sigui visitable, perquè és un espai valuós. Jo crec que, a més, pot ser fonamental per augmentar aquesta consciència de quins són els reptes de biodiversitat en els que ens enfrontem com a humans. Però no serà un parc a l'ús, un parc urbà, en el sentit que precisament el que volem és que sigui un racó on la natura, no, pugui
recuperar-se en les millors condicions possibles. Això vol dir una cosa tan senzilla com que no serà un parc on puguis anar amb el gos a passejar, no? Els inconvenients que podria portar això. I com us dic, jo me l'imagino com un espai molt destinat a l'educació ambiental i a disfrutar-lo d'aquesta manera. Abans, Rafel, abans de l'entrevista Off the Records, t'he escoltat una frase que m'ha agradat molt i que m'agradaria que ara ens expliquessis, i és que has dit que ara mateix la crisi de biodiversitat és tan o més important com la crisi climàtica. Explica'ns una mica el significat d'aquesta frase i també com iniciatives i projectes com aquest ajuden a lluitar contra aquesta crisi de la biodiversitat que has mencionat. Sí, aquest és un tema realment important i que els científics estan fent uns esforços enormes per comunicar i que jo crec que no hi estem prestant l'atenció que mereix. I l'atenció que mereix és moltíssima perquè estem parlant realment m'atreviria a dir, la supervivència de l'espècie humana, o almenys la qualitat de vida de l'espècie humana en aquest planeta. És a dir, la biodiversitat no és important perquè ens puguin agradar les papallones, els ocells, etc., sinó perquè la vida precisament es basa en un enorme conjunt de relacions entre les espècies. Com més relacions existeixen, més resilient, no?, són els ecosistemes, més capaços d'enfrontar-se als canvis. I no podem oblidar que el canvi climàtic, no?, està ocasionant uns canvis molt accelerats i que necessitem la naturalesa en el millor estat possible per poder absorbir, no?, i fer front a aquests canvis. I en aquest moment no ho tenim. El canvi climàtic, per exemple, en els mitjans, s'ha calculat que surt 8 vegades més del que surt la crisi de biodiversitat. Necessitem en aquest moment restaurar, renaturalitzar, reconstituir, no?, tot el que puguem del que són els espais naturals. No únicament pensant en els parcs, a les muntanyes, sinó la naturalesa que tenim just al costat nostre, dins les ciutats, no?, o aquí, no?, dins un espai d'activitat logística com és un port, al costat d'una indústria, d'un centre molt important turístic. Aquest, el futur, ens passa per això, per treballar moltíssim per la recuperació d'aquests, no?, precisament d'aquestes relacions que fan que precisament nosaltres, com a espècie en aquell planeta, tinguem el nostre futur garantit. Explicava un científic que la biodiversitat és com una manta i precisament com més teixida està, com més fils té, com més apretats està, més escalfor et dona, no?, més et pot aguantar. I el que ens està passant amb el tipus de vida en aquests últims anys, especialment en els tipus d'activitats que hem desenvolupat els humans, és que aquesta manta se'ns està esfilagarçant, no? Anem perdent fils per un costat i per l'altre, i cada vegada és més feble. Fins al punt, no?, ens avisen els científics que ens podem quedar sense manta, no? O tant que ja no ens tapi. Doncs bé, gràcies, Rafel, això és tot. Moltes gràcies per l'entrevista i per les teves paraules. I a vosaltres, ens veiem en la propera furgó. Adéu!